L'usuari de Fem País trobarà aquí al balneari de Rocallaura un paquet que estarà format per l'allotjament en un hotel de 4 estrelles, més la proposta gastronòmica amb l'esmorzar o l'esmorzar i el sopar i l'accés per 2 persones al nostre circuit termal. Per mi fer país és invertir, en Catalunya en aquest cas. Abans de marxar fora, saber què és el que tens. Col·laborem amb Fem País, el que volem fer és que la gent d'aquí de Catalunya conegui Catalunya. Llavors creiem que és una proposta molt interessant i una proposta que els motivi a venir a aquesta zona de Catalunya, la comarca d'Urgell, que és una zona bastant poc coneguda. El nostre circuit termal està format per una sèrie de piscines i jacuzzis a diferents temperatures, la pila d'aigua freda, més 2 jacuzzis amb 2 temperatures diferents, més una piscina amb diferents xorros i dolls, i a més tenim sauna humida, sauna seca i les dutxes a pressió circulars. El que més ens ha agradat, aquest hotel balneari, l'hem trobat meravellós. A part de l'espa, la gastronomia, és un espai molt tranquil. Ens ho hem passat molt bé. Molt bé.